la tarda. Un plaer enorme poder presentar aquest acte perquè, encara que no us creieu, el fet des del 2018, treballat per les altres col·laboracions més, amb un projecte que em sembla molt interessant, que és juntar el coneixement arqueològic i històric, coneixement científic, amb la tecnologia i la col·laboració en viu. Si veieu el cartell, que és el cartell d'aquest any, on falta el personatge, el cartell d'aquest any és aquesta simbiosi. Vull intentar explicar això. Luca Ranipieri, que és un dels historiadors de l'art, suposo que coneixen, el Luca Ranipieri, té un text que diu la tecnologia per si mateixa no serveix. La tecnologia està molt bé, la necessitem, però no serveix. El problema és que aquesta tecnologia ha d'estar al servei de la gent i amb la gent. I això és el que estem intentant fer, és a dir, estem intentant que el coneixement científic del passat, bàsicament en mans d'arqueòlegs i historiadors, que són els que ens saben, amb tecnologies modernes, en aquest cas disseny gràfic, digital, totes les programacions de les noves tecnologies, aplicades per explicar i divulgar el patrimoni històric. I nosaltres, el festival que fem, a sumar-hi la participació de col·lectius de grups de reconstrucció de Tarragona que amb aquestes imatges estem explicant la divulgació del passat de la nostra ciutat. Per tant, fixeu-vos, el que estem fent en aquests moments és el que hem fet primer. No n'hi ha prou a projectar imatges, no n'hi ha prou a fer només imatges simples i ja està, no. Se tracta de juntar les tres coses, coneixement científic, tecnologia i participació ciutadana d'activitats en viu. El projecte més del 2018, els proposo als companys amics perquè no de Bruno, de Vigor, Ricardo Marx, de Vetesien, de Valera i de Ferran, els hi proposo una col·laboració. Ells ja portaven anys fent una feina que us explicaran i a nosaltres m'ha semblat que el festival podia ajudar a reunir aquesta feina en el sentit de que aquestes il·lustres que veieu, aquests dissenys gràfics, que us explicaran ells com ho fan i què són, siguin no només arquitectònics i arqueològics, sinó que hi hagi textura, que hi hagi color. Perquè el món antic és un món en color, no era un món en blanc i negre. I quan veiem un temple ens pensem, tenim una imatge de, per exemple, la seu del Tribunal Suprem dels Estats Units, que en un temple clàssic tot blanc, o el Capitoli tot blanc, no? I ens hem venut una imatge del món antic tot blanc. No era així exactament, estava ple de color, hi havia molt més color del que pensem i textura. I per tant això és el treball que hem fet. Els companys de l'equip que ja el coneixeu, en aquesta presentació, el David Lló, que és professor d'Història de l'Àrea de l'Universitat de Girona, que és el que ha treballat en primer això, el Ferran també, que en la primera etapa va col·laborar moltíssim i ara té altres feines, però és un dels impulsors del projecte, i ells us explicaran. Jo, de veritat, estic superfeliç d'aquest moment, perquè és allò que sempre diem, divulgar des de la ciència, no des del món de l'entreteniment. O sigui, no hem divulgat des de Hollywood ni des de la creativitat. Hem de divulgar la història des de la ciència, des de la història i des de l'arqueologia. Crec que el nostre festival és pioner amb això i seguirem aquest camí, que penso que és un camí de futur. Jo res més, només aquestes paraules per agrair-vos. David, moltíssimes gràcies a tot l'equip. Alguns avui no poden estar, però... I endavant, vosaltres més. Moltíssimes gràcies a tothom per la vostra assistència. Sisplau, disculpeu la incomoditat de que això ha anat molt bé. Fa una hora veníeu tranquil·lament i dic, anem amb temps. I ja de repente he vist diverses de vostès que estaven allà a la porta i jo he pensat, ja està, ja m'he tornat equivocat ara, ja no és un desastre. No. Una hora abans ja havia... I clar, i m'han dit, no, però si de cas, però si de cas. Bueno, doncs me n'alegro que... Que tothom, com a mínim, estem, hem trobat aquesta solució d'obrir les portes. Bé, comencem. Anem a veure. Jo faré una miqueta una introducció d'on som i després el meu company David Vigó, que ve de Girona, és professor d'Història de l'Art a la Universitat de Girona, ens explicarà ja en concret, tècnicament, qual és la lògica, com hem treballat i com tenim que veure totes aquestes imatges que hem creat per Tàrrega Viva 2023. Pertanyem a un grup d'investigació, hi ha un seminari de topografia antiga, és un grup que va crear el nostre company Ricardo Mar, que avui no es pot acompanyar. L'exposició, per exemple, que des de fa anys també, una altra Tarracoviva de fa, ja no recordo quan, potser 10 anys, que vàrem fer sobre imatges de la ciutat, és també obra del nostre grup.
Les he posat la plana web, però és que si recorden aquest anagrama de Setopan, aquest sigle de Setopan, poden trobar també coses a la nostra plana web, però sobretot vull recordar que som un grup d'arquitectes, historiadors de l'art, arqueòlegs, que estem especialitzats en l'estudi de l'arquitectura antiga i de l'urbanisme antic. L'arquitectura és com aprendre un llenguatge nou. Necessites conèixer les paraules, conèixer també les regles d'ortografia, no fer faltes d'ortografia quan estàs escrivint, de forma que quan vostès vegin una restitució, ara que pràcticament tots els joves saben moure's en món digital i se fan coses tan maques, bé, això està molt bé, però també nosaltres, com científics que som de la rama universitària, el que propugnem és que el que no pot haver són faltes d'ortografia. No basta que si puguem fer dibuixos molt macos, que ara aquests programes no ho permeten, sinó que es té que saber què es dibuixa i per què. Som un grup ampli, és una obligació que tenim ara tots els investigadors d'organitzar-nos formant grups de recerca i tenim, com les dic, una trajectòria doncs, ja de 40 anys en fer aquest tipus d'estudis i també gràcies sobretot al nostre company Ricardo Marc, que no està aquí perquè sempre està un llavall, acaba de volver de Roma, la setmana passada estava en París, bé, és un home molt dinàmic. Ell també és el que ens ha obert ara projectes a Sud-amèrica, ell és el que ha fet l'última restitució de la ciutat de Cusco Inca i de la superposició de la ciutat hispana, hem treballat a Roma, al port de Roma, a Pompeia i també hem organitzat una xarxa, ui, que se m'ha posat el... Ja comencem amb la tecnologia, ja veuen que jo sóc el vell de l'equip. Al canviar el PowerPoint això tindria que ser l'acte. Només és per dir-nos que això és una xarxa temàtica, això sí, un network, que queda molt fino, amb gent de França, de Portugal, d'Itàlia, sobretot. Per què dibuixem? Bé, ens anem a Solíces, però seré molt ràpid. Si nosaltres agafem per conèixer la història de Tarragona, doncs a Lluís Puig d'Icart, estem a l'Renaixement, 1672, ell que ens explica Tarragona. Però clar, ens explica per escrit. De forma que nosaltres, per entendre el que està dient, tenim que fer un esforç d'intentar posar sobre un plano on són les coses que ell ens està descrivint. Si no coneixem Tarragona ara, i aún coneixent-la, resulta difícil comprendre els conceptes que es diu Puig d'Icart. Sin embargo, el mateix any que ell publicava el seu llibre, un pintor flamenc, Anton van den Wijkaerde, va rebre del rei d'Espanya l'encàrrec de fer unes fotos de les ciutats del rei. Com la fotografia no s'havia inventat, ell, que era un aquarel·lista, es va dedicar a passejar per tota l'Espanya del segle d'oro fent aquestes imatges. Aquesta és la seva imatge de Tarragona, que es va posar a la plaça Corsini i va fer una panoràmica de 180 graus. Ell estava il·lustrant la ciutat, també en detall, i fixin que ràpid, quin és l'avantatge del dibuix. I amb això nosaltres ràpidament ja identifiquem, ui, aquella torre, la que veiem aquí a la dreta, encara la podem veure, la torre de les monges, el baluard encara es conserva, veiem l'antic pretori, la catedral per suposat. Ràpidament amb una imatge, això és el que les volia explicar, tenim tota la informació. Aquest home, més o més, va fer els primers esbossos, són els seus dissenys de gràfics, ja el Renaixement significa això. La gent ja comença a apropar-se a l'antiguitat per utilitzar les arts del dibuix. Després va venir una etapa més dura perquè les següents il·lustracions, sobretot, que hem d'utilitzar són ja cartografia militar. El mateix que per estudiar l'art i estudiar la història si és interessant, el mateix per als militars que quan fan un setge d'una ciutat fan tots aquests planos per estudiar per on han atacat, per preveure ja els propers assalts. És una informació històrica molt important que utilitzem tots els que s'ocupem tant de l'arqueologia com dels estudis d'època moderna i contemporània perquè ens donen una gran quantitat d'informació de com la ciutat s'ha anat transformant. Si mirem com era Tarragona al segle inici del segle XVIII, doncs veiem que era una ciutat plena de baluards, com totes les ciutats d'aquell moment. Però l'avantatge, aquí tenim una planimetria, clar, els planos són més difícils d'entendre, no sempre els podem captar a la primera. Però sí que si fem una imatge del mateix que acabem de veure a la imatge anterior, podem veure aquesta imatge des del port, aquest dibuix de la Tarragona avaluartada com la muralla, i ens fem una imatge molt ràpidament, en uns pocs segons ja tenim copsada com era Tarragona en aquests moments. Al segle final del segle XVIII i inicis del XIX, la mateixa tècnica va continuar, aquests són els famosos dibuixos que molts de vostès ja deuen conèixer, d'Anton van den Wijkaerde i els seus gravadors, un viatger francès, avui en dia se pensa ja que era un espia de Napoleó, perquè fa un viatge poc abans de l'atac francès, ell també es deixa aquests gravats dels moments, però a més sí quin és el canvi.
estem ja al final de la il·lustració, final del segle XVIII, inicis del XIX, i els seus dibuixos ja tenen aquest component més científic. Si hi ha una inscripció, fa la seva transcripció, posa un alçat ben mesurat i fa el mateix amb monuments com els que ja s'havien dibuixat dos segles enrere. Véssim que útil és per nosaltres ara el poder entendre com el monument s'havia anat transformant o conservant des del XVII fins al XVIII i en canvi al XIX tenim el mateix monument de l'Arco de Barà ja restaurat. Clar, per saber que tot això que teníem, que ara ja l'hem tornat a restaurar altra vegada, no era veritat romana, no era el monument en si, no podem més que comparar-lo amb aquest 50 anys abans. Tot això avui sabem gràcies a l'estudi de Xavier Dupré, que va ser una restauració de l'arc perquè tenia que vindre la reina acompanyada d'Espartero, l'héroe de la Plaça de Vergara, i bé, el capità general de la plaça diu, mira, lo rebrem aquí a l'arc i que me lo restauren tot. Aquestes coses típiques quan ve algun famós, quan ve la reina Isabel, que era mucha reina. Doncs bé, tot això es va complementar més a més amb la fotografia. La fotografia va permetre que aquest dibuixos agafessin ja aquesta perfecció que dona el seu moment. Tenim també, a partir d'aquest moment, una gran quantitat d'informació gràfica i les volia només detindre un momentet amb Serra Vilaró, amb la seva gran excavació que també aquest any estem celebrant a Tarracomida, la necròpolis paleocristiana, perquè aquest sacerdot treballava ja a la millor tecnologia del moment. Tenia la seva màquina fotogràfica de plaques de vidre i una tras altra anava fent fotografies. Ell va morir, totes les seves pertinences, els seus arxius van desaparèixer a la Guerra Civil, perquè va tindre que fugir al 36, però el seu arxiu fotogràfic es va conservar. I la meravella és que tot aquest arxiu ha permès als companys del Museu Nacional d'Arqueologia tindre una col·lecció de fotografies fantàstiques d'una altíssima qualitat, que avui podem digitalitzar, on tenim documentada tota aquesta necròpolis. Imagina tot això, explicar-lo senzillament amb lletra. És evident que el dibuix i la fotografia resulten essencials. Però aquest dibuix s'ha convertit també en una eina científica. Això sobretot ens ho van ensenyar a fer els arquitectes i historiadors de l'art alemanys, sobretot, vostès també han tingut l'oportunitat de conèixer, el Theodor Hauschild, que va començar a estudiar la muralla romana de Tarragona fent aquests alçats amb una gran pulcritud, amb un gran detall, de forma que ja ens serveixen també com elements de poder estudiar els restes. També les estratigrafies, amb una documentació molt acurada, però amb un problema. El problema és que aquest és el dibuix que aquest Theodor Hauschild, gran especialista que s'està estudiant la Tarragona romana, es fa de la ciutat. Apenas un croquis. Per què no va fer així? Perquè era alemany. Amb perdó. El que vull dir és que un alemany, un científic alemany, no pot improvisar. És a dir, un alemany ha de descriure el que hi ha i ha d'arribar a descriure-lo amb una perfecció absoluta. Però el que no hi ha, no ho pot posar. Clar, què li passava aquí per fer tota la planta de la ciutat? Per què no va restituir tota la ciutat? Perquè li faltava la documentació. Bé, vam haver d'avançar una miqueta més i començar amb altres companys, com Reis en Pere, el 80, a intentar fer aquest tipus de dibuixos perquè tothom entenguessin el que significa viure en una ciutat històrica. Després, ja vam haver les primeres propostes de restitució de tota la ciutat. Després vam utilitzar també les maquetes M3, que és un mecanisme meravellós perquè pots veure, com que sigui en petit tamany, però pots veure en tres dimensions, que és com l'única forma d'entendre, o sigui que el del templo que dieu que està a sota de la catedral és allò d'allà. El nostre company i fundador del nostre grup, Ricardo Mar, quan va arribar a la Rovira i Virgili, des d'Alemanya on era becari, va fer aquesta maqueta meravellosa, una primera proposta de com podia ser el foro provincial, i a partir d'aquí tot és més fàcil, perquè d'aquesta maqueta després va sorgir una altra, que era la mateixa, diguem, tot el mateix entorn, però en la ciutat mitjana. Són aquestes maquetes que una la podem veure ara en el pretori i la primera, la de Ricardo, se tornarà ara a posar a l'antiga audiència. Amb tot això, ja arribem a la feina del nostre grup. Nosaltres estudiem la ciutat antiga, la podem estudiar d'una forma, diguem, esquemàtica, situant els elements, o podem fer el mateix. Aquest dibuixet petitó que veuen és
tota la informació gràfica de les excavacions realitzades a la ciutat de Tarragona i controlades pel nostre company Delicat, en un llibre que va ser l'Atlas, el corpus de l'arqueologia de Tarragona, que nosaltres l'hem traslladat a una planta i a partir d'aquesta planta nosaltres podem començar a jugar i podem començar a veure com funciona tot aquest urbanisme. Dit tot això, hem avançat respecte a aquests primers dibuixos i és el que ara les comentarà el meu company. Bé, jo també vull agrair-los que vinguin. Abans ho comentava tot jo vinc de Girona i Girona semblarà a l'hòstia per el que diuen a Polònia i així, però si hi ha 20 persones en una conferència és un èxit impressionant. I venir aquí m'espanta una miqueta, tanta gent, gent dret, és una cosa que no havia vist mai. Nosaltres, una cosa que sempre hem tingut molt clar, la major part som professors universitaris o gent que en el seu moment, Ferran estava com a becari, estava relacionat amb la universitat, ara amb la Generalitat també, on que vull dir és que la major part de l'arqueologia es fa amb diner públic. I a vegades, no sempre, però a vegades s'acosta l'arqueologia des d'un punt exclusivament científic. Nosaltres sempre hem tingut molt clar que hi ha d'haver-hi aquesta doble vessant. És a dir, és un treball científic, el més rigorós possible, però al mateix temps s'ha de poder transmetre, s'ha de poder traslladar d'una manera més divulgativa perquè la gent, ja que al fi i al cap ho paga amb els seus impostos, doncs sigui capaç de copsar-ho. I en el cas, com per exemple de Tarragona, doncs que la gent pugui gaudir del que és el passat de la seva pròpia ciutat. I per tant, doncs, és un element molt important. Però en un moment determinat vam començar a introduir el treball en 3D. Aquí poso tres portades de tres llibres diferents, però perquè vegin, el primer, que era un 3D fet a mà, només són les portades, el segon és un 3D senzillet, el tercer és un 3D ja molt més elaborat. Què vull dir amb això? Doncs que el treball en 3D, treballar amb volumetria, sobretot amb el nivell d'arquitectura i d'urbanisme, és una eina imprescindible avui dia per a l'arqueologia. Perquè abans hem vist plans, dibuixos, però tots tenen el problema de que són representacions bidimensionals d'objectes tridimensionals. I encara que al final el que la major part de la gent veu com en aquestes portades són dibuixos plans, a l'hora de treballar-los amb nosaltres, a l'hora d'estudiar i replantejar-nos com poden ser aquests elements a estudiar, el fet de treballar en 3D ens ajuda a entendre. No és el mateix dir, bueno, fem un dibuixet i li posem una paret. Dius, bueno, si muntes una casa, un edifici, ha de tenir, com ha dit ell, no ha de tenir cap falta ortogràfica, ha de tenir una coherència arquitectònica, s'ha de basar en uns paral·lels. Per tant, doncs, és una feina extra per l'arqueòleg, però que ens ajuda moltíssim a comprendre el que estem estudiant. Aquest és un dels primers que vam fer, dels primers d'una reconstrucció de tot Tarragona. És un programa que en aquella època era molt i molt avançat, com que se n'anava a SketchUp, encara continua funcionant molta gent, però, com podem veure, és un dibuix senzillet, de línies, amb poques ombres. Després vam passar el mateix model ja amb un altre, a treballar-lo de manera més volumètrica. En aquest es concep una miqueta més tot el conjunt o ja el mateix dibuix passat amb altres programes que doncs tens aquesta idea de les alçades, de les cases, pots veure-ho d'una manera molt més integral. Però en tots aquests casos hi havia un problema i és que a nivell de treball nostre és un treball realment que ens serveix moltíssim. A nivell de publicació ens permet transmetre molt bé les idees del que volem expressar i agrada perquè sobretot als inicis de la representació digital avui dia ja ens envolta per tots cantons i vist això, en paraules científiques és putre, ja no ens enganyem. Però són dibuixos, o eren dibuixos, extremadament freds, una miqueta distants. És molt maco, però no agrada. I en canvi, sota tenen unes reconstruccions basades en aquests dibuixos de l'Olga Prades, dibuixos fets a mà, però què hi podien posar? Hi posen color, hi posen gent,
donen aquest toc de vida que els altres fins aquell moment no tenien. En un moment determinat vam començar a treballar amb color, això és un article que vam fer ja fa temps estudiant els materials del Teatre de Tarragona, però sobretot és interessant perquè per fer aquell article vam veure doncs, que òbviament el Teatre de Tarragona és fet amb pedra de mèdol, no és marbre, però com podem veure en aquesta imatge, doncs, la pedra de mèdol anava estucada com si fos un fals marbre, però sobretot, si hi veuen en determinats llocs que s'ha conservat, anava policromat. És a dir, els capitells del teatre no eren blancs imitant marbre blanc, eren grocs imitant marbre groc. És a dir, els propis antics ja introduïen aquest concepte de color. I aquí no es veu tan bé perquè no he trobat prou fotos, sí que es veu en la lletra M, es pot veure com també a través de l'estucat s'intenta reproduir el marbre, però la major part dels elements arquitectònics horitzontals, les que serien aquestes línies que separen els diferents elements de l'edifici, doncs anaven pintades normalment de color vermell. Per tant, doncs, els edificis antics, abans en Magí els he posat l'exemple de per exemple, el Capitoli de Washington, però també passa el mateix si van avui dia a l'Acròpolis d'Atenes i veuen el Partenó. És aquell element de marbre blanc tan brillant i més en un lloc on toca molt el sol que d'alguna manera difumina tots els detalls. En canvi, això dels antics reforçaven aquests detalls amb taques de colors, amb línies de colors, de manera que la puresa o l'element de l'edifici es pogués concebre d'una manera molt més òptima. El mateix passa amb les escultures. Aquesta és l'escultura principal d'August del Teatre de Tarragona, on, com podem veure, encara es conserva, sobretot a la part lateral i a la part de darrere, doncs, restes de policromia de canal amb una toga picta, una toga de color vermell. Per tant, doncs, que veiem també com les escultures anaven absolutament policromades i pintades. Més endavant, amb un treball que van fer en Ferran i en Lluís Angulo, doncs, per exemple, van voler anar un pas molt més endavant i presentar... Aquí hi ha una altra tecnologia que entra, no l'hem fet servir en aquest cas, però que sí l'utilitzem molt en el treball, que és la fotogrametria, és a dir, fer un programa que a través de múltiples fotos d'un objecte te'l converteix en un objecte 3D, com podem veure en la primera imatge, i després, a partir d'aquí, doncs, estudiar l'edifici i fer propostes de com seria l'edifici originàriament, és a dir, amb els colors que tindria. A més, no ho he posat, però en el mateix article hi havia diverses propostes de diferents colors, perquè en aquest cas no se sabia com eren els colors. És a dir, la idea és presentar que la imatge de l'edifici seria semblant a aquesta. A vegades, com veurem després, no sempre podem saber els colors que hi havia, però sí que anava pintada de colors. Com han dit, vam treballar ja en Tarraco Viva, es van fer aquest dibuix d'aquesta reconstrucció en 3D de tot Tarragona, poso la imatge del cartell perquè es pugui comparar el dibuix amb la imatge, la pàgina que tenim de Tarraco 360, on també doncs, es poden veure moltes d'aquestes imatges en 3D i portar entorn d'aquests edificis, veure'ls a... No és una experiència virtual immersiva, però sí d'aquesta que se'n diu de realitat augmentada. És a dir, que dintre del mateix lloc o des de l'ordinador de casa pots tornar a veure més bé, no una imatge fixa, sinó aquest 3D i que pots moure més o menys a l'entorn, al voltant. I, per exemple, doncs, es va fer la reconstrucció de tota la zona del fòrum de la colònia. I passem, doncs, en aquest any, que és el treball doncs, que ens aporten aquí. Un problema gros és aquest element que poso de la descripció contra la representació. Què vull dir amb això? S'ho poden imaginar moltes vegades vostès hauran anat a veure alguna pel·lícula basada en algun llibre que els agrada molt. I quan han vist la pel·lícula, jo me l'imaginava d'una altra manera. I això és un problema molt gros. Aquí passa el mateix. Una cosa és dir, com posem en alguna de les nostres publicacions, en la plaça de representació hi havia un mar d'escultures. Però després, quan has de fer un dibuix,
posa aquest mar d'escultures i posa-ho en el seu context. Els he posat a la imatge de baix, és una imatge del programa, on s'han tret tots els elements que no són excepte el terra, només es veuen les escultures. I realment dona aquesta imatge d'un mar d'escultures. Però en la imatge de dalt, quan la poses dintre del seu conjunt, amb les fonts, amb la vegetació, el conjunt arquitectònic, un element tan gegantí que es menja absolutament les escultures, aquesta sensació de mar, sí que veus que hi ha moltes escultures, però aquesta sensació es perd. I per tant, aquella imatge que dius, ostia, jo m'imaginava un mar d'escultures i no acabo de veure un mar d'escultures, perquè és un problema. Que quan llegim una descripció, que és molt fàcil dir un mar d'escultures, i amb això ja ho tens tot dit, amb una fraseta ho expliques tot, a l'hora de representar-la gràficament, tens un problema que mai acabaràs de convèncer per la senzilla raó de que tothom s'ha fet una imatge diferent. Amb altres elements, per exemple, aquesta imatge de la part alta. Aquella imatge que els hem posat al principi d'en Theodor Hauschild reproduïa, és la primera reconstrucció en Tarragona, un dibuixet, on vèiem representat tota la part del fòrum provincial, però a partir del CIP deixava la ciutat en blanc. Aquí hem posat les cases. Avui dia sabem, per la seguretat, quin era el parcel·lari de les cases, però òbviament no podem saber si aquesta casa era així o aquesta altra casa era així. El que s'ha fet és posar imatges. Per què? Doncs perquè quan fas un dibuix, i sobretot un dibuix en 3D, no és com quan una cosa no la saps o l'evites. L'has de posar, no podem deixar espais buits, espais en blanc. Has d'emplenar la imatge. I després el que fem? Doncs treballem a través de les restitucions plausibles, és a dir, doncs per sort per nosaltres, no per ells, però tenim Pompeia, tenim Herculà, tenim diverses ciutats que podem saber com era una ciutat romana i per tant doncs podem apropar-la i podem posar-ho aquí. És a dir que quan has de fer una imatge gràfica i especialment en 3D, moltes coses no s'han conservat. De fet, de la plaça de la representació tampoc s'ha conservat això. Hi ha la catedral, hi ha el temple d'August. Per tant, però està fet en base científica, en base a altres elements, doncs hem anat intentant reproduir, buscant com era, per donar la imatge. No podem dir que sigui 100% autèntica, però sí el més plausible possible. És a dir, que s'assembli més o que doni millor la imatge de com havia de ser l'antiguitat. I en aquest cas la terra corromana. Per exemple, a la plaça de representació s'ha agafat com a model el Fòrum Pacis de Roma, el Fòrum de Vespasià, fet més o menys a la mateixa època i per tant aquí no es conserven les restes d'aquestes fonts que hi ha a l'interior de la plaça, sí es conserven trossets a Roma, però és la imatge, tant el Fòrum Pacis com el Claudianum tenien aquests jardinets, aquestes fonts, doncs és molt probable que amb el grau de monumentalitat, recordem que és la plaça més gran del món romà, doncs això passés aquí. Per tant, doncs és aquesta idea d'anar buscant els paral·lels. Aquí podem veure una imatge del Temple d'August. El Temple d'August surt sempre en aquests dibuixos de lluny, no és que es vegi massa, però poso un exemple del temple de Mars Ultor, que és el temple del Fòrum d'August a Roma, del qual només es conserva aquest relleu, però perquè podem veure que les escultures del frontó, de les quals de Tarragona no en tenim ni idea, però hem mirat que siguin el més semblants possibles en els del Fòrum d'August. Per què? Perquè almenys recorden i tenen aquest aire de com serien les escultures d'un temple dedicat a l'emperador August. I en el treball dels colors podem veure com la major part de les imatges, almenys dels grans edificis o dels propileus, els capitells són de color groc, utilitzant ja el que sí sabíem pels capitells del teatre, que eren de color groc, o aquestes línies horitzontals pintades de color vermell, com sabíem. Eren així? No ho sabem, però sí sabem que a Tarragona s'utilitzava, com a mínim en algun cas, el groc pels capitells i el vermell per les línies horitzontals. Doncs la idea és aquesta. Aquest és el procés que fem servir normalment per anar-ho treballant. I em centraré en dos dels elements que hem vist o que hem preparat, dos dels que més
contents estem. Un és l'aula Flàvia. L'aula Flàvia, que és aquest element que hi havia, aquesta gran aula en la part més alta del fòrum provincial, just darrere del temple d'August, i on suposem que és que es reunia doncs, el concili de la província. El coneixíem a nivell de dibuix arqueològic, és a dir, a nivell de fonamentació, queda un mur conservat, ja fa temps van fer aquesta proposta que poden veure en el cantó, en el qual, a través d'un dibuix d'en Theodor Hauschild, poden veure com la paret, el dibuix més arqueològic, es veu una paret amb grans blocs de pedra, la part de baix es veuen els blocs de pedra llisos, però a la part de dalt es veu com tots els blocs de pedra tenen com tota una sèrie de foradets. Aquests foradets eren el lloc on anaven encaixats les plaques de marbre que sabem que decorarien. És a dir, a la part inferior hi hauria un gran sòcol de marbre, però que no va clavat, sinó que va recolzat, perquè és molt gros, mentre que la paret només té una capa de marbre, de decoració de marbre, que són petits fragments que anaven clavats fent un dibuix geomètric. Doncs, seguint, quasi com aquells dibuixos infantils que a vegades surten als diaris, de que hi ha diversos números i han d'anar a fer una línia de l'1, el 2, el 3, el 4 i al final surt un dibuix, doncs anar jugant, anar mirant, unint aquests foradets, aquestes marques, que era l'element que clavava les plaques de marbre, doncs vam produir com era la decoració marmòria d'aquest mur. El que no sabem són quins marques hi havia, però sí sabem quin dibuix feia. I al final hem presentat un element com aquest. És a dir, tots són marques que s'han trobat en la zona alta, és a dir, no són marques inventats, però si el diàleg antic és el que dominava o no, o groc, poder sigui, poder no. Però com a mínim tots són marques trobats a Tarragona i el dibuix, en la part de baix, la part de dalt no, però a la part de baix, doncs sabem que reproduïen aquest dibuix. Un altre element, aquí podem veure com entre columnes hi ha una sèrie de figures. Ja fa temps vam publicar un article on proposàvem que fos aquí, en aquest concili, el lloc on hi anessin les escultures dels genis dels set conventus que formaven la província de Tarraconensi. De les quals, com podem veure aquí, s'han conservat quatre bases. Les altres tres que falten els podem deduir perquè sabem quines són o quins són els conventus, i tres de les quals, que hem pogut veure a la part de dalt, sabem que eren escultures de bronze, pel tipus de marques deixades, és a dir, el deixar només elements de peu sense un aguantador de més a més vol dir que sabem que s'estan treballant amb escultures de bronze. Però, bueno, en aquell moment, això és un dibuix fet en Photoshop, molt senzillet, no podíem anar més enllà. Vam agafar perfils d'imatges de genis, de diferents genis de l'imperi romà, i els vam posar aquí per donar una idea. Però, esclar, aquí se'ns va demanar que reproduïssin tot aquest espai. Per tant, doncs, el que vam fer va ser anar un pas més enllà i fer aquesta proposta. Són els que hi havia de Tarragona? És impossible saber-ho. Les bases sí que sabem on són. Sabem que són escultures de bronze. Això són imatges de genis de l'imperi romà. Si no són aquestes, serien molt i molt semblants, perquè més o menys hi ha tota la tipologia. A més, aquí hem estat buscant que cada una d'elles fos diferent del cantó. Poder eren totes semblants, no ho sabem. Però, com a mínim, la proposta és molt plausible. I ajuda molt perquè entre aquesta imatge i aquesta imatge, us he sentit alguna expressió en la sala, hi ha un canvi. I a l'hora d'explicar-ho, veient això, és molt més fàcil. Tothom ho pot entendre molt més bé. És aquesta idea de... ens serveix per un cantó nosaltres, a nivell científic, aprendre millor o plantejar-nos... vale, fins aquí hi ha l'arqueologia, però i això com seria? Anem un pas més enllà. Fem una proposta, a vegades arriscada, com totes les propostes, però anem més enllà. Per tant, en aquest cas, el que ens va demanar Tarragona ha sigut un treball, no només un treball molt interessant de fer, i molt divertit de fer, i molt estressant de fer.
Ha sigut un treball que obre una via, per nosaltres com a grup, impressionant, perquè ens planteja anar més enllà, a buscar resposta a preguntes que fins ara no ens atrevíem, o també no hi havia la tecnologia com per fer-ho. Les dues coses. A partir d'aquí, comencem aquesta nova via d'explorar com seria, no només Tarragona, això ho podem aplicar a les altres llocs on hem treballat, a Òstia, a Roma, a Girona, etc. Quasi diria que ens han fet un favor demanant-ho. A vegades no pensava, però normalment sí. I per tant, doncs, sembla que no, però hi ha una feina de reflexió molt important, perquè a l'hora de triar, dius, bueno, quin poso? O quina imatge poso? No poso la primera que em surt del cap. No, has de pensar com fer-ho perquè surti bé. Per exemple, en la part de la paret del fons hi ha les imatges imperials. Això ens porta a un tema que és el de la policromia a l'escultura antiga. Els hi passo que aquest quadre, no sé si coneixen Lawrence Almatatena, és un pintor de finals del segle XIX, principis del XX, no surt, ara poder se l'ha recuperat més. Durant molt de temps no sortia massa en els llibres d'història perquè va fer un pecat mortal, que és morir milionari. I si no et talles una orella o així, no acabes de fer d'allò. Tampoc va portar massa cosa a la història de nou a la pintura. Ell era especialista en pintar escenes antigues, de grecs, de romans. En realitat el que feia era, deien que pintava anglesos en toga. És a dir, el seu públic eren la gent, per un cantó els homes i per l'altre les dones de l'imperi colonial anglès, i se'ls assemblava, els acostava doncs, a la imatge romana, així se sentien més cofois, i ell pintava molt bé però anava fent caixa. Però en qualsevol cas, era un senyor que tenia un arxiu impressionant. No era un arqueòleg, que consti. No, mai va intentar ser un arqueòleg, a vegades barreja coses que t'has d'arrencar els ulls per veure'ls. Però els seus quadres sempre tenen... Els elements que hi surten són elements existents. Aquest quadre és especialment maco, per un cantó dona la mentalitat. Això és la inauguració del fris del Panteó, del Partenó. No sé si ho veuen prou bé a la part de baix, però en realitat no és a nivell de terra, sinó que és a uns 15 metres d'alçada, estan en uns andanis. I estan inaugurant el fris com si fos una exposició. Fídies, el pintor, o l'escultor, els està explicant, i aquí podem veure Pèricles, que és l'alcalde d'Atenes, que ve a inaugurar l'exposició. És una imatge absolutament, una visió moderna, del segle XIX, però moderna. Però sí que el que és interessant és que aquest senyor s'havia fixat que el que pintava a Anglaterra, pintava sobretot a Londres, que les restes del fris del Partenó, que estava en el British Museum, tenien restes de colors. I per tant va intentar fer aquesta feina. Insisteixo, no és una feina arqueològica. No intenta ser perfectament realista, vol fer quadres, però quan fa els quadres mira que siguin el més propers possibles. I per tant ens dona, és un dels primers que comença a presentar d'una manera mainstream, en el mercat, aquesta antiguitat que, com hem dit abans, anava plena de colors. A nivell, diguem-ne, científic, hi ha un abans i un després, que és amb l'exposició de I colori del bianco, els colors del blanc, una exposició que va començar al Vaticà, però després va anar corregent per diversos llocs, on analitzaven diverses escultures i intentaven reproduir la seva producció. Una de les tècniques que feien, com posen aquí, és la fluorescència d'ultravioletes, que permet en imatges, podem veure, és la cuixa d'aquesta escultura aquí al cantó, que és el Paris del frontó oriental del Temple de Gina. Una escultura que, si la veuen avui dia, com veuen a la part amb fons blanc, és absolutament blanca, és a dir, visualment només veus marbre. Però tot el que eren pigments naturals surten en els estudis ultravioletes. I es pot veure com, en la foto en blanc i negre més o menys s'intueix, tenia tota aquesta decoració, en aquest cas, per exemple, la cuixa de rombos, que ha fet que proposessin la imatge que veiem al fons negre amb la restitució. És a dir, això s'ha de tenir en compte, aquestes escultures van a dalt de tot d'un frontó, moltes vegades lluny. S'entenen molt més bé si estan pintades que no pas si estan en blanc i negre. El que no ens diu l'ultravioletes és si els colors són aquests, és a dir, és groc, és verd, no ho sabem, però el dibuix és el que hi havia. I això va ser un d'aquests primers experiments.
També, aquest l'he posat perquè és molt espectacular, aquesta estela funerària, que quan la veus és absolutament blanca, però a l'imatge del mig, com poden veure, a través dels ultraviolats, es veu perfectament el dibuix que hi havia. I al cantó, una proposta de colors. Si el vermell és vermell, o el verd és verd, o el blau és blau, no ho saben. Però com a mínim es veu molt bé que el dibuix és el que hi havia. I això ens porta a un cas que és poder un dels més paradigmàtics en tot el sentit, que és l'August de Prima Porta. Ja el 1886, en Dane Ludwig Fetger ja va publicar aquest dibuix perquè sabia, intuïa, no sé si encara es conservava algun fragmentet de color, però que aquesta escultura de marbre anava pintada. De fet, per l'escultura aquella que vam veure, per l'exposició aquella, vam analitzar a nivell microscòpic tota l'escultura i vam trobar tot això que aquí veuen, no sé si ho acaben de veure bé, com uns puntets a sobre del dibuix, són referències, referències de color, és a dir, els llocs on t'havien trobat els colors i, com que la imatge és petita, l'hauria de veure molt gran, amb cada un dels colors amb una referència. Per tant, vam fer un estudi de quins eren els colors conservats. I el resultat va ser aquest. Aquest, sota la direcció de Paolo Liberani, però aquest és una imatge que es basa en els colors que hi havia. Què passa? Abans el meu company m'ha dit, espero novament que no hi hagi cap alemany a l'aula, però són alemanys. Què vol dir això? Aquests colors, poso d'aquests colors i ja està. Com diuen els meus alumnes, sembla una geixa del Barça. És a dir, és un treball estrictament científic, però què aporta? Res. Que anava pintat? Ja ho sabíem que anava pintat. Era així? No. Perquè s'han quedat a mig camí. L'únic que vam veure es va basar en els pocs colors conservats i moltes vegades els colors que hi havia en la capa inferior, perquè el que s'ha perdut són les capes posteriors, per tant, ni eren els que es veien. En canvi, tornant a Tarracoiba, l'excel·lent treball de l'Emma Zalmero i en Jesús Mendiola, que va fer aquesta proposta de l'August de Prima Porta. Era així l'August de Prima Porta? Bueno, segur que hi ha colors que se'ls ha tingut d'inventar, la capa era vermella perquè sempre era vermella, i en la imatge de Caelus, que té el cel així, segur que això era blau cel. Si el fons de l'armadura era platejat, blanc o daurat, no ho sabem. Però amb això sí que té un valor. Té un valor científic, però a més té un valor educatiu, de divulgació, perquè ens dona una idea, ens dona una imatge de com era l'August de Prima Porta. La còpia original devia ser bronze, però la que coneixem tots. Per tant, doncs, ja des del 14, insisteixo com el que ha dit en Magí, i a Tarracoiba ha ajudat perquè després aquesta imatge ha tingut molt de rebut científic. L'esforç de la divulgació té un valor afegit i té un valor científic. No és només que sigui radicalment científic, sinó que el fet que sigui divulgatiu t'obliga a anar més enllà, t'obliga a repensar, t'obliga a treballar com deuen ser les coses. Anant a la imatge del cicle Flavi, en el fons, perdó, de les imatges dels divi o dels déus, dels emperadors que hi haurien en l'absis de l'aula Flàvia. En aquest cas no en tenim cap referència, però ens hem d'imaginar que hi haurien els tres emperadors flavis, Vespasià, Titus i Vespasià, perdó, i Domicià, tinguent en compte que és en època de Domicià quan s'acaba tot el projecte, ell és viu, el seu pare i el seu germà ja són morts, ja són divi, ja són déus, i per tant, doncs, aquest seria els primers emperadors que segur que hi eren. A mesura que devien haver-hi nous emperadors, en culte els devien anar afegint. Però algú em dirà, home, és que Domicià no va ser divinitzat. I efectivament, Domicià no va ser divinitzat. Aquí el que veiem és que li han repicat el cap per posar-li una imatge de Nerva, que és una cosa molt corrent, n'hem trobat. Igual que moltes de les imatges de Neró, de Vespasià, repica retrats de Neró. Com que Neró era tot grassonet i tenia la cara rodona, tenia molta galta, doncs la galta és tou de marbre, pots aprimar-lo i treure-li una cara de dintre.
Doncs, quan les imatges de Domicià va passar el mateix. Nerva, que és l'emperador que vindrà després, van repicar les imatges de Domicià perquè semblés Nerva. Però tot i això, aquí, fins i tot hem anat a que si es veu a la base de l'inscripció de Vespasià, com que qui dedica als déus és Domicià en el seu pare i en el seu germà, poden veure, diu Vespasià en el patri i hi ha un repicat, que és el lloc on faria referència a Domicià. Domicià, com que se li va fer de data i memòria, es borra, s'elimina. Però en canvi, a l'armadura, en aquest cas, la imatge de l'armadura és una de les, la base de l'escultura és una de les del Teatre de Tarragona, porta, com poden veure sota la capa, l'ègida, aquest element daurat, l'ègida de Minerva, que és un element característic de Domicià. Per tant, volíem transmetre aquesta idea de que el que veiem aquí és, Nerva, però que en realitat, de fet Nerva va durar 2 anyets, pobret, perquè es va morir de vell, doncs és una escultura que ja existia abans, que l'únic que fan és retocar-li el cap i, òbviament, això sí, posar-li una nova inscripció, eliminant tot el record de Vespasià. Però a l'hora de fer aquestes escultures, dius, vale, els dini, les imatges que van absolutament despullades. Sabem que l'escultura antiga anava policromada, però fins a quin punt? He posat aquestes dues imatges com a exemple. La que té la pell de marbre, blanca, és la que finalment ha anat. La del cantó és pintant-li tota la pell. Aquí hem optat per una solució de la qual no hi ha encara... No és que no hi hagi consens, per la senzilla roda que encara no s'ha estudiat, perquè no hi ha cap escultura. S'han fet molts estudis amb escultures vestides o semivestides, entre altres coses perquè és en els plecs on es queden les restes de pintura, però no s'analitza mai una escultura absolutament nua. I si serien d'un emperador divinitzat, si serien pintats de color carn o serien blancs. Posa't aquest exemple d'una pintura d'una casa compaiana on es pot veure una escultura del déu Mart, blanca, però no és perquè sigui blanca perquè sí, perquè al final el porta una capa vermella, es pot veure perfectament, i està en el pintat sobre un fons de jardí amb tots els colors. És a dir, aquesta escultura és blanca perquè la volen pintar de color blanc. En els textos antics moltes vegades es reflecteix aquesta idea de que els déus tenien una pell més que blanca, quasi lletosa, quasi transparent, que se li podien veure les venes. I la millor manera, i òbviament la més cara, de representar déus era a través de les escultures crisolefantines, és a dir, aquelles escultures d'or i ivori, de marfil, que la pell, tota la part de la pell era el marfil. Per tant, el que hem optat és per fer aquest acabat blanc, imitant una escultura crisolefantina, però per la senzilla raó que creiem que és més probable que les imatges divines siguin representades en pell divina, és a dir, en color blanc, i no en color carn. També és veritat, i això no es pot negar, que aquí hi ha el fi al cap, això és una feina que també ha de ser visible. I la imatge de tot el Vespasià pintat de color carn té un acabat una miqueta com de maniquí. No acaba de... visualment enganya. És a dir, que hi ha aquesta doble raó. Per un cantó, creiem que les imatges dels divis són de pell blanca, però que, a més, quedava malament. I per tant, entre una cosa i l'altra, hem optat per la primera. Mentre que, per l'altra, la imatge de Domicià l'han retocat al cap i li han posat el cap de Nerva, amb la nova inscripció que toca, i la imatge de Trajà, totes dues pintades ja segons, segons el model del Gustavus, al final doncs, el resultat seria una cosa semblant a això. I per acabar, volíem comentar una miqueta la imatge del cartell principal. Veiem que aquest mar d'estàtues, del que es parlava abans David, això en llatí es diu locus celeberrimus. Si algú volia ser conegut a tota la província Hispània Quiterior, que era enorme, recordin, 3/4 parts de la tota península ibèrica, tenia que vindre a Tarragona, aprofitant les reunions d'aquest consell de la província. A veure, he mostrat aquelles 7 estàtues del conventus. Cada conventus era un determinat districte judicial, hi havia 7. El que estem pensant
és que la lògica de per què aquella aula de reunions on venien tots els delegats és que estiguessin aquestes dues estàtues, és que seria una espècie de senyalització de dir on és el nostre lloc. És a dir, arriba la gent de Clúria, arriba la gent de Cartagonova, arriba la gent de Lucus Augusta, arriben per grups, no? Eren conjunts de diferents ciutats, venien normalment junts o pràcticament, i quan feien la reunió seria una forma d'ordenar el mateix que a vegades diu, a veure, els que treballem a col·legis i instituts, els de primer, els de segon, els de tercer, aquella fila. Bé, tot això era l'aula superior, i en canvi, aquí baix, tenim les estàtues de los flàmines, de los sacerdots. Ser flàmin de culte imperial era estar un any al front de tot això, t'escollia l'assemblea, disfrutaves d'un any a Tàrraco i era el bonus de vida de la romana. Ara imaginem que jo soc molt ric però visc en Astorga, amb tot el respecte per la gent de l'Astorga de la Sala. Si surto de la meva ciutat, què tinc? Tinc una foresta, tinc cèrvols, tinc senglars, però on estan les comunitats? On estan les grans termes, els productes que aquí a Tàrraco arriben per mar? És a dir, que tota la gent, quan venien a Tàrraco, venien a admirar tot el que Roma a les seves riqueses podies donar, i això és el que després es portaven a les seves ciutats i ho intentaven imitar. És un fenomen de capilaritat que permetia a Roma fer seves a totes les èlits amb poder econòmic de la província. Bé, per ser flamen te tenien que escollir, però també era com una carrera. Normalment, per ser flamen, tu tenies primer que haver sigut a la teva ciutat magistrat diverses vegades per ser primer edil, després movil, que és alcalde, l'edil és una espècie de conseller d'urbanisme i de control de mercats, el movil ja és a la vegada alcalde i jutge, és a dir, algo important, i això se li diu el cursus honor. Doncs bé, veiem que, com veureu ara, cada vegada que un flamen acabava el seu mandat, tenia dret a rebre una escultura d'aquesta immensa plaça amb tots els seus amb la seva carrera, el seu nom, la seva ciutat d'origen i aquests requisits. Aquest cursus honor de la seva ciutat. S'han conservat fins a 33 escultures de flàmines i de flamíniques, perquè les dones, com veureu ara, també en ocasions eren tingudes en compte. I ja veurem també el perquè. Clar, 33 com a mínim, per dos segles que va durar tota aquesta gran parafernàlia monumental, doncs és una xifra estadística bastant significativa. Nosaltres que treballem sempre amb un trosset d'aquí, un trosset d'allà. I hem centrat en una família determinada que ara veuen aquí agrupada i ara l'anem a separar una miqueta. Veuen, aquí tenim els documents originals. Tenim sobretot, recordi, no tenim cap escultura, de tot aquest mar d'escultura no tenim conservada cap. Per què? Marbre, perfecte, o bronzo. El bronzo lo converteixo en moneda, en canyones, depèn de l'època. El marbre, fons de calç, totes desaparegudes. Però aquests carreus que feien els postaments, el basament de les escultures, són quadrangulars i van molt bé per fer una finestra, per fer un replà, per una cantonada d'una casa i, recorda, quan passegem per la part alta, de tant en tant, mira, cuy, si tenim aquí una làpida romana, no l'havia vist. Tot les tenim conservades i aquí tenim la làpida d'un senyor que es deia Numicio Viniano, se nos diu que era Tàrrac, en la quarta línia, tarraconense. La frase, per dir que havia sigut magistrat a Tàrraco, és omnibus honoribus in república suo funto, però després ens diu que va ser també tribuno d'una corte. Després pone flam PHC, és a dir, que fue flamini, flamen de la província Hispania Citerior, i per últim, les tres letres repetides és perquè el conquilium s'abreviava, su anagrama era PHC, província Hispania Citerior, le dedica l'estàtua a este flamen que no ha dejado de ser. Molt bé, aquest senyor que era magistrat de Tàrraco, per tant un plebeio normal que havia arribat a lo més alt, va ser flamen de la província, però també va ser admès a l'ordre equestre. L'ordre equestre era un grau superior molt important d'on sortien els grans oficials de l'exèrcit, totes les procurateles, els procuradors que controlaven tota l'administració i per últim anaven als jutjats de Roma com jutges d'audiència provincial, diríem nosaltres, o de tribunal suprem. Tot això era les tribunals de Roma. Doncs bé, sabem que aquest senyor, que era un plebeio, fue admitido en l'ordre equestre. Això què va significar? Bueno, va significar la fortuna paterna. La fortuna paterna va invertir tota la fortuna del seu fill gran perquè, per ser admès a l'ordre equestre, feien falta 400.000 sestercis, que era una quantitat molt important. Per ser senador, que era el següent pas, però clar, senadors hi havia 600 per tot l'imperi romà,
de cavallers, de gent equestre, hi havia diverses desenes de milers, doncs per ser senador feia falta 1 milió d'euros. Molt bé, tenim aquí doncs Flamen, Numici o Vinien. I al cantó tenim una altra peça més, en aquest cas d'un Numici muntat. Aquest és el seu germà, perquè els romans, a part de canviar el praenomen, canviaven també el segon cognom, una forma de distingir entre els diferents germans. Aquest segon germà també veiem que és tarraconense, que ha fet totes les magistratures a la seva ciutat, que ha sigut flamen de la província i li dedica a la província. Bueno, fins aquí tot bé, però bé, si no hi ha cap càrrec ja equestre. Dius, bueno, potser aquest home, clar, l'equestre era el seu germà i ell ja no havia més diners a la família i no ho pogué passar a l'ordre equestre. Doncs bé, ara veurem l'important que és treballar en tres dimensions, perquè aquest és el dibuix, perdó, la imatge que nosaltres trobem al Corpus Scriptorum Latinorum o a les obres de Gesalfoldi, però quan veiem aquesta peça, estem parlant de la peça d'aquí, de la de mà esquerra, que està a la Necròpolis Calicristiana, vegin que és una peça curiosa. Veuen? No és un pedestal normal, quadrangular, per posar el nostre senyor Montanus a dalt. No, no. Montanus va preferir aparèixer a cavall. Per què apareix a cavall? Perquè sí que havia sigut admès a l'ordre equestre. Però no apareix a l'inscripció. Aquí hi ha alguna història, amb els detalls no podem arribar, però sí que podem, ara podem trobar més elements, d'acord? Per tant, tenim el primer germà flamen, ordre equestre, el segon germà. No apareix a les càrrecs, però sí sabem que ha entrat en l'ordre equestre. I lo demostra distinguint-se del seu germà, que d'una forma, diguem, humil va aparèixer com un flamen normal, però és, vinga, jo a sobre del meu cavall. Ara veurem també per què es posa sobre el cavall. Bé, tenim aquest germà que ja ha entrat a l'ordre equestre. Què faig jo, el germà petit, per tindre els diners, ja que este traïdor del meu germà gran se lo ha quedat tot de l'equestre seu, jo què? Jo què faré? Hi ha una possibilitat. Em sap greu, però la possibilitat és aquesta. Tinc que trobar una noia rica, amb una bona herència. Perdoneu-me la ironia, però va ser literalment el procediment que va tindre el nostre amic Numicio Mater. Va trobar a Osiquerda, que és una petita població en el que ara és la província de Terol, una jove, que es deia Porcia Materna, que era no rica, no, riquíssima. Però, en el seu cas, per ser dona i ser, perdoneu-me també el que diria, de poble, és a dir, de Osiquerda, no vivia en Tàrraco, no vivia en Emmausus, en una ciutat petita, no podia aprofitar tota la fortuna que va heredar del seu pare. Doncs bé, probablement va ser la fortuna de Porcia Materna la que va permetre al nostre flamen Numici Mater passar a l'ordre equestre i ell, agraït, què va fer? Li va dedicar també una estàtua al seu costat a la plaça provincial, de forma que en realitat aquest postamento que s'ha perdut però que tenim conservat la seva transcripció ens diu que Numicius Montanus, és a dir, aquest senyor, és el que, veu que està nominatiu, dedica aquesta estàtua a Porcia Materna de Osiquerda, flamínica de la província, però també flamínica de Osiquerda, flamínica de Casar Augusta i flamínica de Tàrraco, de tres ciutats diferents, perpètua, és a dir, que era, no cada vegada un any que canviava, no, ella no era per sempre, i aclareix que és la seva dona. Per tant, veiem, no només el conquili de la província dedica a los flamines, sí que després, entre los flamines, fan aquestes dedicatòries. Doncs bé, tenim encara un últim element curiós. Ahir teníem la Numici Montà i ara veig aquí a l'esquerra una altra inscripció que ara les he posat així per la que la podem llegir millor. Altra vegada és Numici Montà, el nostre flamen, que rep, en aquest cas, d'una senyora que es diu Numicia, otra vez el Numici, Victorina, Soror, la seva germana. L'està dedicant una escultura a Numici Montà, una altra, i diu que fue Questor, Duoviro, Item Quinquenali, és a dir, que va ser magistrat de la ciutat, i miren, aquí sí que diu Equo Publico Donato ad Imperatore Adriano Augusto. L'emperador Adrià lo ha anomenat Equus, lo ha anomenat Equestre. I, a més, per ser Equestre, va arribar a ser Iudex, juez de la primera decúria de Roma. I, a més, Numicia Victorina diu
L'ho he fet per clàusula testamentària, en el meu testament he dit que volia dedicar una estàtua al meu germà i he fet que se posés in foro, en la plaça. O sigui, a la plaça no feia falta que digui que era el foro de la província, perquè recordin, el foro de Tarragona estava a la plaça, al costat de plaça Corsini. Això era tan impressionant que directament deien a dalt, a la plaça. Doncs bé, què és el que passa aquí? Que curiosament veiem que aquí es diu que aquest senyor és magistrat de la ciutat, que diu que rep el cavall públic, però no diu que es flamen. Se l'han deixat. I aquí la lògica seria que tenim que imaginar que tenim la proposta, però clar, no sabem originalment on estava aquesta escultura. Va, ha aparegut a la part alta, però la van portar de plaça Corsini. En realitat, el que creiem ara és que aquesta dedicatòria és així perquè aquesta escultura va ser posada al costat de l'estàtua aquesta de Montano, en la que sí, clarament, indica que és flamen. És a dir, que ja darrere de tota aquesta presentació d'aquest marc d'estàtues, una lògica familiar de situació d'homenatge a les diferents famílies. I vegin que això no és gratis. Això significa que jo soy tonto, todo el mundo lo sabe, però jo soy el fill o el net de Montanus que us va fer tot això i que va de... Entendeu? Aquí hi ha una lògica d'estructures familiars que se van perpetuar en el poder a costa del prestigi dels anteriors, algo que hem conegut a Amèrica, recorden els Bush, per exemple, pare, fills, a França també, una tradició curiosa, que és que els batges de les ciutats a vegades també passen de pares a fills, bé, i aquí també passa, en fi, vull dir que totes aquestes tradicions les hem heredat també dels romans. Quan hem tingut, també els tinc que dir que quan ho veixin de més a prop, aquí no s'acaba de veure, però que curiosament la del final, clar, aquí tenim tot aquest grup, el grup de Montano Sequestre, aquí primer està el seu germà, després la seva dona i la dedicatòria finalment que rep de la seva germana. Però quan vaig mirar tots els pedestals m'he fixat que aquest pedestal d'aquí, que podria estar aquí, podria estar en un altre lloc, és d'un flamen gerundensis. Això probablement sigui una casualitat, no les puc dir res més, però bé, és lícit, però si algú després les pregunta i per què aquest flamen de gerunda estava allà, no diguin qui ha fet aquest dius. En el meu escàrrec haig de dir que acaba de dir que aquí només hi ha 33 inscripcions de flamens, que n'hi ha moltes més a Tarragona, més enllà del treball d'Anglesa Alfaldi. A Girona tenim de referències 3 inscripcions, una conservada a Girona, una perduda a Empúries i aquesta perduda. Com a mínim, una miqueta d'allò de dir, sí que és veritat que a Girona en època romana era poqueta cosa, però bé. I l'han posat. Bé, ja molt ràpidament per acabar, que és l'hora, només una miqueta quin ha sigut el procés. Com podem veure per les escultures, hem agafat les imatges de com serien les imatges dels flamens, una imatge sobretot. En el cas dels que es veuen del relleu de l'Arapakis, són els flamens tradicionals de Roma, per tant porten aquesta capa característica. Aquí serien personatges amb toga, ciutadans romans, amb el característic gorro de flamen de color vermell. I per tant, doncs, la imatge de l'altra família que acabem de veure, amb el personatge a cavall, el mateix personatge, la cara és la mateixa, però en la inscripció on s'explica el seu currículum, com que la imatge a cavall no pot anar vestida de flamen, és impossible, és a dir, la representació romana té unes normes força clares i per tant no es pot representar un flamen a cavall. Per això la inscripció que diu que és un flamen, però que sabem que era aquell pedestal allargat i va a cavall per nassos si va un pedestal allargat, doncs no pot anar vestit de flamen. En canvi, la que paga la seva germana, on s'explica tot el seu currículum però no es diu que fos flamen, aquí l'hem posat vestit de flamen, és a dir, vestit amb toga però amb el característic gorro. I només per acabar aquesta imatge, perquè vegin una miqueta quin és el procés de com es fa tot això, de com pintem les escultures. Les escultures, un programa que es diu Substance Painter, que permet treballar amb textures i permet pintar directament sobre objectes en 3D,
I podem veure aquesta evolució des del model net, se li dona un color, en aquest cas el color de fons és un color de pell, on se li pinten els ulls, se li pinten la cara, etc, etc. Després se li dona la textura de la toga, que en aquest cas hem volgut que sigui el color marbre de fons, és a dir, no l'hem pintat de blanc, sinó que s'ha volgut donar aquesta idea de que es manté el blanc del marbre de fons. Se li han posat els detalls de color vermell, del clavi de la classe equestre, com el barret, i després se li dona un element que també ajuda molt. Són detallets que poder de lluny no es veuen, però a la vora sí, se li ha donat tot un desgast. És a dir, pensin que aquestes escultures anaven pintades, però anaven a l'aire lliure. Per tant, doncs, es devien anar despintant de mica en mica, devien anar perdent color, algunes, les dels emperadors, suposem que devien tenir alguna mena de manteniment, però en principi totes aquestes pintures devien tenir un cert desgast. Per tant, se li ha posat el desgast. Haig de dir que vaig buscar una textura de caqueta de colom per poder-li posar, però no em vaig trobar. I finalment se li dona una capa de brutícia, de pols, més fosca, que és el que acaba donant profunditat a l'escultura. I volia acabar amb aquesta imatge una miqueta perquè hem parlat del per què de les coses així, però perquè veiéssim quin és el procés per crear totes aquestes imatges. És a dir, que és treballar amb capes, buscant doncs, anar a diferents elements fins que acaba l'última imatge, la imatge final. I dit això, moltes gràcies per la seva atenció i hem acabat. Sisplau, a Ferran Gris, que es procés en peus, per una raó, perquè per fer-ho tot més àgil l'hem donat nosaltres dos, però ja no que som un grup, i Ferran és el que té el mèrit principal de tot aquest procés, és el que ha heredat els treballs de Ricardo i meus i després amb la col·laboració de David, però és ell el que ha creat aquest producte meravellós que li diem Tàrraco 360, on podem passejar per la ciutat, i són els seus dibuixos el que després se los ha passat. Perquè clar, l'avantatge de treballar amb aquests productes informàtics és que ho podem anar intercanviar. Després no és tan fàcil, perquè després no sé què passava, que sobre la nòvia, el suyo, no s'aclarava, però això són de petitetes. No, i volia sobretot que ja que no ha estat aquí, el puguin conèixer. És el seu arquitecte de patrimoni, qualsevol problema que tingui, si no la part alta, les cases, ja sé, li tocarà a ell resoldre.